El antiguo bar-restaurante Guaita se transforma. Ahora somos bar-restaurante Vela, totalmente reformado. En él podremos disfrutar en un ambiente cálido y familiar de la especialidad de la casa en comida china y japonesa a precios económicos. Un amplio surtido de bocadillos, menús y servicio a domicilio. También podrás disfrutar en tranquilidad de una copa con amigos y familia en nuestra terraza. Te esperamos en la carretera de Martorell número 7, justo al lado del ayuntamiento. L'alcalde de Sant Andreu de la Barca, Enric Llorca, assegura que la situació que estan patint els ciutadans amb les llistes d'espera a l'Hospital de Martorell... Jo crec que impresentables. Una situació que pateixen els més de 160.000 usuaris que tenen com a referència l'Hospital de la ciutat veïna de Sant Andreu. Per la nostra part, nosaltres el que volíem, i jo així ens ho vaig manifestar en una, reunió del Consell de Direcció del CatSalut, del Servei Català de la Salut, que les llistes d'espera per ser atesos als ciutadans de l'àmbit de referència i en concret de Sant Andreu de la Barca per l'Hospital de Martorell, doncs eren intolerable. Això supera tots els límits i per tant el que demanàvem és buscar una solució a aquest problema. Així, li van fer saber en una reunió mantinguda amb el responsable del CatSalut dels alcaldes de Sant Andreu, Enric Llorca, i el de Martorell, Xavier Fonollosa. Aquesta solució doncs, passa per augmentar els espais en els quals doncs, els especialistes han de visitar. Els ajuntaments de la zona nord del Baix Llobregat han arrencat el compromís de la Generalitat de dur a terme les mesures necessàries per millorar la situació de l'Hospital de Martorell. I que les llistes d'espera baixin d'una manera molt important. Llorca ha assegurat que la situació de les llistes d'espera és del tot inadmissible i ha recordat que per tenir visita en determinats especialistes, com ara el traumatòleg, l'espera pot arribar a ser de més d'un any i mig. En aquest sentit, el senyor Adrià Comelles, que és el director del Servei Català de la Salut, es va comprometre a posar sobre la taula doncs, solucions per resoldre aquest problema. I nosaltres esperem que aquestes solucions es presenti i es portin a terme amb un plaç raonable. L'alcalde de Sant Andreu també ha dit que les llargues llistes d'espera suposen un factor de desigualtat i de manca d'equitat en l'accés i la prestació dels serveis sanitaris.